Ferran! Hola a tots i totes, benvinguts a Fem Esport, benvinguts al seu programa d'informació esportiva. Avui anem a fer un programa ple de poliesportiu. Anem a parlar de futbol amb un dels nostres que deixa el seu equip després de finalitzar la seva segona etapa. Anem a parlar de kickboxing, de bàsquet, anem a parlar de wing foil, d'atletisme... Bueno, tenim molts temes sobre la taula dels que avui anem a fer-nos ressò i durant tota la setmana també farem més pausadament entrevistes amb els protagonistes. Així pues, amb això comença Fem Esport. I comencem en el Fem Esport parlant de futbol i parlant en primer lloc de les dates que manegem per part del Club de Futbol Gandia. El divendres passat, dia 16, acabava el termini per a que el conjunt blanc i blau donara al·legacions a l'AFE, a l'Associació de Futbolistes Espanyols, sobre la situació d'impagaments que té amb els seus jugadors després que estos, abans del 30 de maig, denunciaren la situació del club. Una vegada passat el divendres, eixe moment d'al·legacions, on el Club de Futbol Gandia podia, com dic, presentar eixes al·legacions o motius per als quals no ha pagat o els problemes financers que pugui tindre, des de demà dia 20 fins al dijous 22, AFE comença les reunions de les comissions mixtes de les diferents categories. En concret, en la tercera ref i els problemes que pugui haver en tot el país, en tercera ref, des de demà fins al dijous, tindran lloc aquestes comissions mixtes on es prendran les decisions que traslladaran al Club de Futbol Gandia. Una vegada finalitzi aquestes reunions i traslladen la documentació amb el que dictaminen des de la comissió mixta d'AFE, el Club de Futbol Gandia, recordem, tindrà fins al 30 de juny per a pagar. En el cas que no pague el 30 de juny, segons hem pogut veure en les circulars 133 i 134 de la Real Federació Espanyola de Futbol, l'AFE traslladarà a la federació aquestes denúncies i la problemàtica disciplinària que podria tindre el Club de Futbol Gandia. Del 3 al 7 de juliol es reuneixen les comissions mixtes de la Real Federació Espanyola de Futbol, on decidiran què dictaminen sobre la problemàtica de cada club, ja siga o no deixar-li obrir fitxes noves, ni siquiera antigues, o baixar de categoria a la immediatament inferior a la que hauria estar jugant. Això serà del 3 al 7 de juliol. I una vegada la Real Federació Espanyola de Futbol li passa el dictamen d'aquestes reunions judicials de la federació, el club, en aquest cas el Club de Futbol Gandia, tindrà fins a 10 dies hàbils per a presentar documentació i al·legacions sobre aquest mateix motiu. És a dir, el Club de Futbol Gandia ens tindrà en incertesa si no paga abans fins a, com a mínim, el 15-16 de juliol, on ja definitivament es sabrà què va passar amb el Club de Futbol Gandia. Queda un mes per davant encara, per tant, de no saber massa bé quin serà el problema que tindrà el Club de Futbol Gandia la temporada 2023-2024. Anirem, evidentment, contant-li-ho poquet a poquet. Però el que sí que volem parlar ara és de més protagonistes del futbol de la nostra comarca. Ahí tenen la imatge de Diego Miñana, que ja s'ha despedit, s'han despedit mútuament tant Diego Miñana com el Denia per a la propera temporada. Veiem el tuit del propi Club Deportivo Denia que diu: Diego Miñana i el Denia separen els seus camins després de la seva segona etapa al nostre club amb l'objectiu complit d'aconseguir la Lliga Comunitat. Diego, moltes gràcies pel teu compromís, humilitat, professionalitat i treball. Sort en tot el que estiga per arribar. Per la seva part, Diego Miñana també pujava un tuit que tenen ara mateix a les seves pantalles on diu: ha sido un honor formar parte del Club Deportivo Denia y haber puesto mi granito de arena para estar en la Lliga Comunitat. Però llega el momento de decir hasta siempre, con el mejor de los deseos para este club al que tanto quiero. Mucha suerte y éxitos. Y etiqueta, evidentment, al Club Deportivo Denia. Un entrenador de la casa, un entrenador, bueno, que està a cavall, és d'Oliva, però que viu a Gandia, és un entrenador de la zona que es queda completament lliure per a la propera temporada. No sé si pot ser senyal de possibles contactes per a la temporada 2023-2024, segons com es solucione tot el problema del Club de Futbol Gandia.
Canviem d'esport, anem al bàsquet, però al bàsquet a nivell nacional o podríem dir inclús internacional, i és que la Copa, físicament, de la primera lliga femenina Endesa de la història del València Bàsquet la tenim ací, a la nostra ciutat, a Gandia, bueno, o a la nostra comarca. I és que Teica, l'empresa de vending tècnic, Teica, que és el patrocinador, un dels patrocinadors principals del València Bàsquet femení, va rebut en el dia d'avui, de la mà de Víctor Luengo, el mític jugador de bàsquet del València Bàsquet, de la mà del mític jugador Víctor Luengo, ha rebut avui en les seues oficines la Copa per a que tots els aficionats que ho desitgen es passen per allí durant el matí de demà o per la vesprada en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia per a fer-se una foto o veure la copa de la primera copa, de la primera lliga femenina Endesa de la història del València Bàsquet. Ho tenen molt fàcil, sols han de passar-se demà de matí entre les 12 i les 2 per les oficines de Teica en el Real de Gandia, en el carrer Falconera número 9, o per la vesprada, pot ser molt més senzill, en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia, des de les 5 de la vesprada fins a les 19 hores. Allí estarà tot un fotocall amb totes les jugadores del València Bàsquet, estarà la copa i estarà el fotògraf esportiu Javier Cloquei fent fotografies a tots els que ho desitgen per a passar-se per allí i poder disfrutar de la copa del València Bàsquet femení, d'eixa primera lliga de la història del València Bàsquet, després d'haver guanyat diferents títols com la Eurocup, la Supercup o la Supercopa de la Lliga Femenina Endesa, és el moment de disfrutar d'esta primera lliga de la història. Una autèntica passada, una oportunitat que tenen perfecta per a viure també el bàsquet professional des de primera línia. Canviem d'esport, anem al kickboxing, perquè este cap de setmana ha sigut una grandíssima, un grandíssim cap de setmana per al Boxafor Club, que s'han portat fins a 6 medalles, 2 medalles d'or, una de plata i 3 de bronze en el campionat d'Espanya de kickboxing tatami sport que s'ha disputat en Guadalajara. La cadet Andrea Martínez, Emma Bataller, també Iván Melo, Daniel Criado o els esportistes Borja Moreno i Andrea Martínez han aconseguit portar des de Guadalajara una copa, 6 medalles, repetim, 2 d'or, 1 de plata i 3 de bronze per al Boxafor Tatami Sport. Demà parlarem amb José Núñez per a que ens expliqui més al detall tot el que han fet en Guadalajara. Parlem ara d'atletisme i en concret d'atletisme màster, i és que el que tenen a la seva pantalla Juan Cristóbal Díaz del Club Atletisme Gandia Alpesa s'ha pujat al més alt del pòdium este cap de setmana en marxa, en el Campionat d'Espanya màster més 60 que s'ha realitzat este cap de setmana. Així pues, l'atleta gandia, Juan Cristóbal Díaz, ha aconseguit, com dèiem, aquest campionat autonòmic de 5.000 metres marxa a l'aire lliure i es aconseguia amb este la triple corona. Pròxim objectiu de Juan Cristóbal és el campionat d'Espanya màster que es disputarà en Jerez de la Frontera del 23 al 25 de juny, este proper cap de setmana. Parlem també, canviant completament d'esport, parlem de rem, i és que el Club Nàutic Gandia ha aconseguit este cap de setmana 4 pòdiums en el campionat autonòmic per categories que es disputava en aigües de Benidorm en la modalitat de fondo de rem de mar amb les embarcacions individuals, dobles i quadruples, on el Club Nàutic acudia amb 14 esportistes. En categoria juvenil masculina, Lucas Català, actual campió d'Espanya, que per cert intentarà revalidar el campionat d'Espanya el proper 25 de juny, es feia amb velor tant individual com per parelles amb Juan Estuca Nova. Ja en la categoria cadet femenina, Aitana Talents aconseguia la plata en categoria individual i en categoria en la embarcació quadruple, la pròpia Aitana Talents, junt a Sara Albanell, Esther Márquez i Marta Barberà i Carla Miñana, aconseguien també una segona posició que els donava aixa quarta medalla. 4 medalles per al Real Club Nàutic de Gandia, que setmana rere setmana i competició rere competició sempre porten moltes coses positives per a les vitrines del Club Nàutic i al cap i a la fi per a les vitrines dels diferents esports de la ciutat de Gandia. I finalitzem amb una prova diferent, que este cap de setmana era la protagonista de les platges d'Oliva. Estem parlant de la Spain Wake Foil League 2023, una modalitat de surf o de windsurf que té
en Oliva un dels bressols d'este esport que cada vegada té més fama dins dels esportistes nàutics, ja no sols de la nostra zona, sinó de tot el país. En Oliva es disputava la última jornada i es posava així, per tant, el punt final al campionat a la Lliga espanyola de wing foil en este 2023. I lo bo era que en Oliva, i ahí tenen les imatges, bueno, una modalitat que és molt atractiva per a la vista i més atractiva encara per als participants. En Oliva es donaven així, pues, les medalles, ja els trofeus definitius d'esta Spain Wing Foil League 2023. En categoria masculina, en el freestyle guanyava Ancor Sosa i en la modalitat slalom era Martín Tieles, el campió d'Espanya. Ja en categoria femenina, teníem doblet tant de freestyle com de slalom, on Nia Suar Díaz era la campiona de les dues modalitats. Continuaran havent més proves d'esta modalitat del wing foil, on Oliva ha trobat també ser, amb les seues platges, un dels llocs més habituals entre Tarifa i Oliva per a viure esta modalitat del surf i del windsurf, que cada vegada, com dèiem, té més adeptes a la nostra zona. I fins així el Fem Esport d'avui. Els propers programes durant tota la setmana seran també en gran majoria entrevistes per a precisament ahondar en tot el que els acabem de contar. Intentar anar més al detall de tot el que està ocorrent en l'esport de la nostra comarca. Espero que hagin disfrutat des de dilluns i es vegem demà, com sempre, així a Telesafor, a Fem Esport. Una forta abraçada.